el problema del CIE és el CIE en si mateix. És una privació de llibertat pel fet de no tenir els papers que provoca i genera tota aquesta maquinària, situacions de detenció a gent pel seu origen i sobretot pel seu perfil racial. La crítica que fem als centres d'internament d'estrangers no és només per les condicions infrahumanes en les que es troben, no és només perquè es privi del dret a l'assistència sanitària, perquè es privi del dret a la intimitat, perquè es privi del dret a l'assistència jurídica i perquè d'alguna forma les persones queden allà suspeses de qualsevol tipus de llibertat i de qualsevol tipus de dret. No, per nosaltres el gran problema és la institució en si, unes institucions que són presons racistes i que a més tenen un encaix amb la legalitat molt, molt, molt qüestionable. Els CIE són un element d'un mecanisme de racisme institucional molt més ample, posat en marxa per les institucions de l'Estat, que de fet inclou moltes altres pràctiques, no? O processos, procediments, com per exemple les batudes, com per exemple les expulsions express, com es diuen, i tot està, diguéssim, emparat, no? Diguéssim, sota allò que seria el mal de la llei d'estrangeria. És cert que ens alegra que temporalment estigui tancat. Ens preocupa la situació en la qual, durant aquest període, moltes de les persones i veïns que tenim a casa nostra, o sigui, el nostre veí del costat, no?, o el que sovint ens trobem al carrer, pugui ser detingut per raons administratives. El que es farà són unes obres per d'alguna forma posar lavabos a les cel·les i d'aquesta manera garantir un mínim de dignitat a les persones que estan allà dintre. Tot i així, des de Tanquem els CIE el que creiem és que estem davant d'una oportunitat, una oportunitat perquè aquest tancament del CIE sigui definitiu. Tenim precedents. El cas del CIE de Caputxinos a Màlaga és un centre d'internament d'estrangers que estava en unes condicions també deplorables, al centre de la ciutat de Màlaga, i que va haver de tancar diverses vegades per reformes, i gràcies a la pressió dels veïns i veïnes de Màlaga es va aconseguir que aquest tancament fos definitiu. Fa unes setmanes que el centre d'internament d'estrangers de la zona franca ja no accepta internaments. Aleshores, el que passa és que a poc a poc s'ha anat buidant. Vale? Les persones que han quedat en llibertat han quedat en llibertat, i les que no, ahir ens comentaven les companyes que van estar fent visites que havien estat traslladades ja a València, en aquest cas. Va haver un macrotrasllat el dia 19 de novembre i després paulatinament s'han anat traslladant altres persones i al CIE de Madrid. I després n'hi ha un altre grup que, si ben és cert, han estat expulsades directament, o de les persones que siguin traslladades també a altres centres d'internament, possiblement se les acaba executant l'expulsió. El fet de que siguin traslladades no vol dir que no siguin acabant sent expulsades. O sigui, acabaran el període, o bé abans de que s'acabi el període d'estar retingudes, seran expulsades, però seran expulsades ja des dels altres centres d'internament. Nosaltres volem denunciar que això és un perjudici molt gran i que atenta directament el dret, d'alguna forma, a mantenir comunicació amb els familiars, perquè està generant uns problemes de desplaçament obvis, no? En el cas dels familiars que s'han de desplaçar des de Catalunya fins a València, i també atenta d'alguna forma al dret a l'assistència jurídica, perquè aquestes persones tenen un advocat, en la gran majoria de circumstàncies és un advocat d'ofici designat a la província de Barcelona, i que aquest advocat s'ha de desplaçar també, cosa que els advocats d'ofici ho tenen molt complicat, fins a València per poder visitar el seu client i d'alguna forma garantir que l'assistència jurídica és plena, no? Si hi ha una persona que la tenen aquí i la volen portar a un CIE per procedir a la deportació i portar a un CIE d'un altre lloc, d'alguna manera, òbviament, trenca aquest que ja venia passant amb les dones, o sigui, que la portaven a València o a Madrid. Ara bé, és cert que es produeixen moltes menys detencions i hi ha molta menys gent que acaben anant al CIE. Òbviament, per això l'objectiu
ha de ser sempre tancar tot el CIES i també, òbviament, volem posar damunt de la taula que ara s'estan fent moltes deportacions, diguem, detenint a la gent i en el marc de 72 hores portant-la a l'avió. Això, diguem, sense cap mena d'assistència lletrada i sense possibilitat de revisió jurisdiccional de la, del cas, no? I això fa que hi hagi una situació d'indefensió molt gran. De fet, hi ha, diguéssim, dinàmiques, pràctiques de col·laboració entre la Guàrdia Urbana i Mossos, no? I la Policia Nacional en tema de detencions. Cosa que, a més, moltes vegades deixa una important opacitat, no? Sobretot els mecanismes de trasllat d'informació des d'una institució cap a l'altra, no? I a més, clar, hi ha un nivell, evidentment, aquí de discrecionalitat, si volem, dels cossos policials molt alt. Qui decideix com i quan s'implementa, no? Un mecanisme, no? Una batuda, no? D'aquestes, quins són els criteris, no? I en el fons, quins són els objectius. Moltes de les persones que estan sent deixades en llibertat són candidates per a una expulsió express. El fet està de que moltes de les expulsions ja no es fan directament des del CIE, sinó que es fan directament des de comissaria. I en aquest cas, les entitats de defensa dels drets humans no tenim cap mena de control sobre la quantitat i el moment en què, de persones que estan sent expulsades i molt menys en el moment en què són detingudes. O sigui, ens assabentem sovint per familiars quan ells ja se n'adonen també de que estan en el seu país d'origen. El que hem vist en els darrers anys, no, estudiant una mica com funcionen les deportacions, ja no només a Espanya, sinó també a la Unió Europea, és que el ritme de deportacions es produeix cada cop més condicionat pels macrovols que s'organitzen. Aleshores, quan hi ha el funcionament vindria a ser quan hi ha un acord per fletar un macrovol de deportació a determinat país, per exemple, Equador, aleshores es posa en funcionament tota la maquinària de repressió de l'Estat per tal de poder identificar a persones que puguin venir, que d'alguna forma es pugui creure que són ciutadans d'origen d'Equador i d'alguna forma internar-los de forma més ràpida possible per poder-los deportar. Aleshores, és aquí on es produeixen, evidentment, doncs, actuacions discriminatòries, com són les batudes policials racistes, però també es recorre fins i tot a l'engany. Hem vist com comissaries de la Policia Nacional truquen directament a persones que tenen en els seus registres perquè acudeixin a la comissaria amb l'excusa de que hi ha algun dubte en el seu expedient de nacionalitat, per exemple, o algun dubte en el seu procediment de regularització, i aprofiten la visita d'aquesta persona que voluntàriament acudeix a l'administració d'alguna forma per poder informar-se de la seva situació, per detendre-la, no?, i internar-la en el CIE o bé executar una deportació exprés. Per tant, veiem que el que realment condiciona la quantitat de deportacions que realitzen són justament aquests vols, no?, que es programen de deportació i que de forma arbitrària poden anar en un país o en un altre. Aleshores, és aquí on juga un paper molt important els interessos comercials que hi ha amb les determinades companyies que cobren un plus per cada vol que fleten en alguns d'aquests països. Bona nit. Recordar que en los últimos 3 años con nuestros impuestos hemos pagado Aire Europa 33 millones de euros. Sigui Barcelona, que es vol posar, no, com una ciutat capdelantera, de certa manera, no? I generant un dia a nivell de discurs, un tema molt interessant, no? Cap a l'acollida, no, de persones refugiades, no és, diguéssim, compatible amb l'altra Barcelona. Amb la Barcelona del sí, amb la Barcelona de les batudes, amb la Barcelona de la persecució, no?, de cossos policials cap a determinats col·lectius, amb la Barcelona de l'aplicació del perfil ètnic o racial, no?, per part de la Policia Urbana. És a dir, tot això no és compatible una cosa amb l'altra. Llavors hem de treballar en el sentit correcte, no?, per fer fora, diguéssim, l'incorrecte. En primer lloc, hi ha una resolució del Parlament de Catalunya que diu que a Catalunya no ha de veure cap CIE. Entenem que s'ha de respectar aquesta decisió del Parlament de Catalunya, que és un reflex de la sobirania, diguem, i de la força de les entitats socials. Entenem que hi ha un ajuntament que esperem que les properes setmanes o mesos se pronunciï també en aquest sentit i crec que s'ha de fer respectar. Una de les cares més fosques del centre d'internament de la Zona Franca és les morts que s'han produït des de l'any 2010.
tracta de tres morts, de Mohamed, veí de Terrassa, d'Alik, un ciutadà armeni, i d'Idrissa Diallo, que provenia de Guinea Conakry. Aleshores, el que denunciem des de Tanquem els CIES és que aquestes tres morts s'han produït en els tres casos en circumstàncies d'alguna forma molt opaques i que els procediments judicials que hem promogut en cada un dels casos no han aconseguit d'alguna forma dissipar tots els dubtes de que no s'ha produït cap tipus d'il·lícit penal o de responsabilitat per part de l'Estat en el tràgic desenllaç. Estem parlant de dos suïcidis i d'una mort per una parada cardíaca. És un exemple més una mica de l'opacitat, no, d'aquests centres. És a dir, les coses no passen després a nivell d'investigació, a nivell de tirar endavant, no, possibles accions legals en aquest cas específic perquè no hi ha informació, perquè no hi ha transparència sobre tot allò que va passar. Ara tenim un centre a la ciutat de Barcelona on en pocs anys tres persones van morir, que és una data, jo crec, que és inassumible per qualsevol institució pública, i no tenim pràcticament eines per poder investigar, no vam poder tenir eines, com societat civil, sobretot parlo, per poder investigar correctament i per poder fer el nostre monitoratge de situacions de violacions de drets humans que és necessari fer ben fet. Això és un problema. I això és una de les raons, no?, pel que estem demanant que no tornem a sobre dossier. El que passa és que l'obertura del CIE de la Zona Franca es farà amb un nou govern central, el govern que es formi després de les eleccions del 20 de desembre. Per tant, el responsable de l'obertura, el que haurà d'explicar a la societat espanyola i també la catalana que aquest CIE ha de tornar a obrir les portes i ha de tornar a privar injustament la llibertat de persones, serà el futur govern que es creï. Si és cert, hem de tancar aquests centres, també hem de revisar i de mirar per una llei d'estrangeria que sigui més humana i més justa per a totes les persones que des de fa molt de temps estan visquent a casa nostra i per a les persones que estan venint. En tot cas, entenem que si Barcelona pot estar 3 mesos o 4 mesos sense CIE, vol dir que pot estar tot un any i pot tancar-se per sempre. Companyes, companys, avui celebrem que el CIE tanca. És un tancament provisional. Jo crec que tenim la sort avui de poder estar aquí, molta gent diferent. Que lo que estamos luchando por la dignidad, la igualdad, la justicia. Hem de procurar que se procurin altres alternatives, no a l'internament. Gràcies.